Hola, sóc la Sílvia Sansegundo de la Biblioteca Sagrada Família i us volia presentar aquest còmic escrit per la Isabel Franco i les il·lustracions de la Rosa Navarro. Aquest còmic el que fa és un recorregut per la història de les lesbianes a Barcelona, un recorregut vital de les seves vides, però a més també fa una mica d'ubicació d'espais de la ciutat que van ser significatius en la història de les lesbianes. El recorregut comença per dones de la República, com la Irene Polo o l'Anna Martínez Sagi, i arriba fins a personatges actuals com la Mercè Otero, que és una documentalista de Cala Dona. A la Biblioteca Sagrada Família, des dels seus inicis, hem tingut un fons especial de l'LGTBI i, clar, un llibre com aquest realment és com l'ideal que ens agrada tenir, perquè és un llibre que ens explica la història de les lesbianes, que tampoc s'explica molt, i menys la història de les lesbianes del territori, que són totalment desconegudes. I a més, el tenir aquest format còmic és molt fàcil de llegir, el pot llegir gent que tingui un especial interès en el col·lectiu, però també gent que tingui interès en la història de la ciutat, de la seva gent i de per què Barcelona és la ciutat cosmopolita i oberta, referència del col·lectiu LGTBI que està sent a nivell europeu, i és per lluites de dones lesbianes com les que apareixen al llibre.